El taller familiar Juguem a jugar va acostar els més petits a descobrir quins eren els jocs d'abans més típics i a què jugaven els avis i àvies al carrer. L'activitat va començar amb una visita guiada per l'exposició A què juguem, a la sala d'exposicions que mostra els diferents jocs d'ara i d'abans, com el futbolí, el parxís o un sorral. Després del recorregut, les famílies van pujar a la terrassa on van aprendre a construir una bitlla i boles de malabars, amb material reciclat com ampolles d'aigua i sorra. En aquest cas, aquesta primera, que és la d'avui, aprofitant que divendres passat es va inaugurar l'exposició A què juguem, el que hem fet és un petit recorregut per l'exposició i després un taller on entre tots manipulem, treballem, fabriquem un joc i després juguem amb ell. És una mica fer aquest recorregut del joc. I així passarà el dimecres que ve, aprofitant el jardí del museu, etc., que es farà una activitat vinculada al jardí. Un cop tots els nens i nenes tenien fetes la seva joguina, van baixar a la plaça Sant Joan, on van poder aprendre a fer malabars i jugar amb les bitlles reciclades. L'exposició A què juguem estarà disponible fins l'11 de setembre a la sala d'exposicions temporals del museu.